Tampoco som iguals, però la diferència tots junts aprenem a tenir més paciència. No he d'aguantar que ningú em discrimini, ni tu ets el Mickey ni jo sóc la Mini. No hi ha més poder en la pera o en la poma, no hi ha més poder en el fet de ser home. Encara hi ha algú que creu que és correcte tractar-me com si jo fos un objecte. Per mi la pilota i per tu aquesta nina. Tu plores mentre jo cremo adrenalina. Tot molt caducat, així no funciona. T'ho puc explicar en molt poqueta estona. Ara ja m'entens, no t'ha quedat clar. Soc nena, soc dona, soc ésser humà. Pensa en un home més real on els nens i les nenes s'estimen igual. Pensa en un home més bonic on jo sé com et sents i tu saps com estic. Penso en un món més real on els nens i les nenes s'estimen igual. Penso en un món més bonic on jo sé com et sents i tu saps com estic. No em diguis que jo sóc menys activa, més forta, més fluixa, jo em sento ben viva. I a casa meva tothom fa les feines, per tu l'escombra i per mi la caixa d'eines. Vols que juguem al futbol? Sóc jo la capitana. I quan et marqui un gol, veuràs que la terra no és plana. No és teu, no és seu, per què no ho deixem clar? Aquest cos és el meu, jo trio qui el pot tocar. No és seu, no és teu ni de cap altra persona, només puc decidir jo, per tant, qui la carona. I és per això que avui t'explico que en el tema del contacte millor ens ho prenem en tacte i així no caldrà fer un mico, tant que el pico que repico. Avui s'ha acabat fer mascle, toca fer un opascle. T'ho comunico, t'ho comunico, t'ho comunico, t'ho comunico. Pensa en un home.